Avui el Parlament de les Illes ha aprovat la modificació de la llei de funció pública que contempla que el català torni a ser un requisit per entrar a l'administració. Amb els vots del Pacte i el PI es deroga una de les lleis més polèmiques de l'expresident José Ramón Bauzá. Un canvi que serà efectiu després que el Butlletí Oficial de la Comunitat Autònoma publiqui el text. La cambra ha rebutjat les esmenes presentades per Ciutadans en contra de la modificació. Llengua pròpia no significa llengua preferent. Una tal consideració és que ha permès, al llarg de molts anys, tota classe d'abusos, i especialment a l'ensenyament i a l'administració. Apostant per la igualtat, i vostès fan un argument que no entenc en absolut, de per què no ha de ser igual posar el mateix requisit per les dues llengües oficials, si precisament el que fem és igualar-les. Això és igualtat d'oportunitats, això és estimar la llengua, això és defensar les dues llengües oficials. Considerant que no és un tema d'estimació de llengua, és un tema d'igualtat d'oportunitats, que l'accés a l'administració s'ha de fer amb igualtat d'oportunitats a totes les persones que hi vulguin accedir, i que els requisits han d'estar no a les persones a l'hora d'accedir, sinó en els llocs de feina concrets en base a les funcions pròpies que té cada lloc. Mentre s'utilitzi la nostra llengua com a instrument de confrontació, aquesta cooficialitat serà fictícia i, com he dit, vulnerarà la dignitat d'aquest poble.